Hola! Què tal? Benvinguts, benvingudes. Hola, hola. Un dijous més. Avui, a més, primer de tot, estem d'enhorabona, Àlex. Estem molt contentes avui. Tenim una notícia que donar-vos, que és que ja som 100 seguidors a Twitch. Acabem d'arribar fa uns minutets de res als 100 seguidors. Portàvem uns dies allò a 99 i per fi som 100. O sigui que moltíssimes gràcies, primer de tot, a totes, a tots. Esperem que us estigui agradant aquest projecte. Shout-out també a la seguidora 100, que ha estat la Marionaka. Marionaka, correcte. I que té un emblema VIP com a seguidora número 100 del canal. Llavors, això, primer de tot, moltíssimes gràcies. Esperem poder-ho celebrar i que en siguem molts més que ens anem unint a aquesta família. I res, recordar-vos que això és Fil per Randa, que cada dijous estem en directe tractant diferents temes de l'actualitat social des d'una perspectiva jove. Recordar-vos també que ens podeu seguir a xarxes socials, Instagram, Twitter, a YouTube també anem penjant tots els programes. Som l'Àlex Baltà i jo, la Marina Laminos. I aquí estem un dijous més avui amb un tema que és veritat que sempre que apareix a les xarxes socials doncs és una mica polèmic, no? Hi ha algun mal de cap, es provoca alguna baralla, hi ha bastanta desinformació i avui, doncs, si ens seguiu a les xarxes ja ho sabeu, que hem vingut a parlar de veganisme, que és una dieta i més que una dieta també és un estil de vida, no?, que cada vegada va guanyant més força i només una xifra per començar, que és que el 2020, abans de la pandèmia, la demanda als restaurants vegans es va disparar, atenció, un 25%. 25%, Déu-n'hi-do. És un d'aquells temes que inevitablement està fortament polititzat, no? Podem dir sense embuts, siguem sincers, no? Que es tracta d'una qüestió defensada per un sector específic de l'esquerra política, i llavors els detractors més forts els tens a l'altra banda, a la dreta. I en el nostre programa, bueno, si no ho heu notat ja, els temes que tracta, evidentment, té un enfocament d'esquerres, però bueno, avui aportarem informació sobre el tema que hem contrastat i hem verificat, evidentment. Jo, personalment, no soc ni vegana ni vegetariana, potser em faria vegetariana en un futur, no sé quins plans porta la Marina, però bueno. Jo he estat a vegades períodes sense menjar carn, la veritat és que no m'agrada i també per tema ètic a vegades he intentat prescindir de la carn. Sí que mai me l'he acabat eliminant del tot, però menjo més aviat molt poca. Sí que quan intento menjar hamburgueses intento que siguin de les veganes, vegetarianes, que per cert són molt bones, però sí que és veritat que peix, per exemple, em costaria més prescindir-ne. Veurem avui la gent què en pensa. Però bueno, com deies, no és un tema que sí que hi ha molta desinformació, hi ha mites, hi ha informacions no verificades que corren també per internet. Llavors avui li hem donat una mica d'enfoc d'introducció al veganisme, per començar una mica des de les bases, no? A repassar alguns conceptes, sobretot a donar respostes a totes aquestes preguntes que potser no acabem tenir clares, i això doncs ho farem primer de tot, ho farem amb un joc interactiu. Recordeu que sempre ens podeu escriure pel xat i us anem llegint, i la idea de Fil per Randa és que també sigui molt interactiu i avui també serà així. I després d'aquest joc tindrem una entrevista amb una dietista nutricionista, que és l'Anna Sardón, amb la qual doncs, podrem resoldre alguns dubtes clàssics de dieta vegana, si és més sana per l'organisme o no, si mengem massa carn, també ens donarà alguna recepta, moltes coses més, ja ho veureu. Moltes coses, sí. I cap al final del programa tancarem amb informació, declaració, vídeos de la indústria càrnica,
sens dubte jo crec que és el tema més delicat que tocarem avui, i ja us fem una advertència ara i la tornarem a fer després, que mostrarem imatges desagradables, ensangonades, que han estat gravades a granges i escorxadors reals. Això ho acompanyarem amb tota la informació objectiva possible, donant les dues visions de la qüestió, i bueno, així que quedeu avisats abans de posar aquestes imatges, això ho tornarem a dir, no patiu. Som plenament conscients que no tothom porta bé veure coses així, jo encara, crec que la Marina no tant. No ho porto gaire bé. I bé, com us dèiem, ara per començar, volíem fer aquest petit joc de conceptes bàsics amb el qual us convidem molt a participar pel xat, és molt senzill. I bueno, posarem una sèrie de preguntes A, B, C, D a la pantalla, us deixarem mig minut per respondre, amb la lletra de la resposta correcta, i aleshores us direm quina és la resposta i us donarem un context extra sobre la qüestió. Exacte, són bastant senzilletes les primeres, després potser es va complicant una mica, però sobretot si esteu pel xat us anem llegint. Llavors la primera pregunta que arrenquem aquest tipus test és senzilleta. Us volem preguntar a veure si tenim clar quina és la diferència entre vegetarianisme i veganisme i us donem 4 opcions. La primera, la A, és que són dues paraules sinònimes. La B és que els vegetarians poden menjar peix i marisc ocasionalment, però que els vegans no. La C és que els vegans no consumeixen cap producte d'origen animal, mentre que els vegetarians mengen ous i làctics. I la D és que el veganisme és igual que el vegetarianisme, però es fa específicament per raons espirituals o religioses. Llavors, quina diríeu que és pel xat? La veritat és que aquesta és bastant senzilleta. Sí, us llegim, vinga. Tenim primeres respostes. Pel xat van dient, la Núria Garzal diu la C, la Mariona K, que és la nostra seguidora número 100, també diu la C. És la C, correcte, afirmativament la resposta correcta és la C. Les persones vegetarianes poden menjar aquells productes d'origen animal que no impliquin la mort de l'animal. És a dir, que no mengen carn ni mengen peix, però sí que obren la porta a productes com poden ser els ous, la llet, el formatge o la mel, que els vegans no. Llavors, dins del vegetarianisme també existeix algun subgrup, com per exemple els ovo-vegetarians, que vol dir que sí que mengen ous però no llet, i els lactovegetarians, que mengen llet però no ous. Llavors, en el cas del veganisme, estan prohibits tots els productes d'origen animal perquè a més es veu més com un estil de vida, no? Que no és només no menjar, sinó que impregna tots els àmbits de la vida, que utilitzin animals o que l'ésser humà utilitzi aquests animals. Parlem, per exemple, de roba de pell, productes cosmètics provats en animal, fins i tot l'existència dels zoos i els circs també estan en contra, a vegades fins i tot de l'ús d'animals com a mètode de transport, i tot això s'engloba dins d'un concepte que avui sortirà bastant, que és l'antiespecisme. Quedem-nos un moment amb aquesta paraula perquè està relacionada amb la segona pregunta del nostre test. Aquest terme sortirà una mica avui i és important conèixer-lo perquè és una de les bases del moviment vegà, no? I la paraula aquesta d'especisme. Així que la segona pregunta del test és en què consisteix l'especisme. Si A és una branca de la ciència que es dedica a classificar els animals en espècies, la B, que és la discriminació dels animals no humans pel fet de no ser humans, la C és que fa referència concretament al maltractament que pateixen els animals de les granges, i la D és que és un moviment en contra dels animals com a mascota perquè considera que els objectifica i els tracta com una possessió més. Així que us llegim ara un altre cop, que veig que hi ha per aquí unes quantes lletres. Sí, hi ha bastanta activitat avui pel xat. Està guai. La Núria diu, comença dient la B, no sé si algú la més... B, diuen el CMG també. No? Hi ha bastant quòrum a dir la B, sembla. Sembla que sí. La Mariona també la B. Doncs bueno, efectivament, la resposta és la B. Especisme és una paraula utilitzada pel moviment animalista per definir aquesta discriminació que pateixen els animals pel fet de no formar part de l'espècie humana. És a dir, que com a societat, de manera conjunta, no, els maltractem i els explotem perquè considerem que la seva vida té menys valor que la nostra, diguem, i això inclouria també la indústria ramadera, la càrnica, des d'una perspectiva antiespecista. És un tema controvertit. Si haguéssim de donar exemples d'especisme en els quals generalment l'esquerra política està d'acord, doncs podríem treure, per exemple, el tema de les corrides de toros, la roba de pell animal, l'abandonament dels animals de companyia, que això crec que són uns 20.000 a l'any aquí a Espanya, i també la destrucció d'hàbitats naturals salvatges per posar-hi fàbriques i altres edificis, no? I dins de l'especisme no només trobem que considerem els animals com inferiors a nosaltres, sinó que també els jerarquitzem segons el nivell de convivència que hi tenim, no? És a dir, ningú a Occident, als països d'Europa, es menjaria un gat o un gos, no?
una mica més de gent potser ho faria provaria carn de cavall, després ja tens els conills, no? I sota de tot de la piràmide aniries amb els animals de granja. Aquesta escala potser inicialment pensem que és per la intel·ligència dels animals, però no és així, perquè, per exemple, un porc és tan intel·ligent com un nen de 3 anys, és a dir, que és més intel·ligent que un gos i un gat. I bueno, jo crec que tots hem tingut el pensament de dir jo menjo carn però no podria maltractar un animal personalment, a mi em passa, perquè al final el que fem menjant carn és una dissociació, fem una separació mental entre l'animal i el que tenim a la taula. Així que potser racionalment sabem que són el mateix, però emocionalment hi ha aquesta desconnexió. I de fet, també fixeu-vos, no, dins tot aquest tema de l'especisme, que el passat desembre a Espanya, potser us sona, els animals encara es consideraven com a coses, no? Dins del Codi Civil. És a dir, que legalment es tractaven igual que qualsevol objecte que puguis tenir a casa o que puguis comprar. Però ara recentment s'ha canviat de llei i els animals ja no se'ls passa a considerar coses, sinó que se'ls anomena éssers que senten. Important, no? Aquest concepte de sentir, ésser en vida, que no és un objecte, i que, per tant, legalment això els donarà més prioritat al seu benestar. Per exemple, us posem algun exemple en casos de separació de parella, això que segur que també ho heu llegit recentment. Si una parella se separa, es podrà tenir custòdia compartida dels animals o es mirarà amb quina persona és millor que visqui aquell animal, no? Perquè també les repercussions que pot tenir en l'animal, doncs, la separació d'una parella que conviu amb ell. Llavors també s'està preparant ara mateix un avantprojecte de llei de benestar animal que en principi serà més contundent. Llavors, aparquem un segon el tema de l'especisme i continuem amb les preguntes, perquè en tenim ara una sobre dieta vegana. Segur que també, quan penseu en veganisme, us ve al cap vitamines que falten, què passa aquí amb tots aquests conceptes? Doncs bé, sempre que parlem de veganisme, surt el nom d'aquesta vitamina, la B12, que és essencial pel funcionament del cervell, del sistema nerviós, també del metabolisme i en general per la formació de la sang, no? I de diferents proteïnes. Llavors, la següent pregunta que us volem fer és si sabeu què han de fer els vegans amb aquesta proteïna, amb la B12. I en aquest cas us donem 3 opcions. La primera, la A, aquesta proteïna es pot obtenir a partir d'una dieta rica en llegums. La B, cal prendre suplements o altres aliments enriquits. O la C, cal incorporar receptes d'algues a la dieta. Quina dieu que és la correcta? La Núria comença amb la C. Comencem a tenir respostes. Diuen pel xat la C. Diuen també la A i la B. Atenció, perquè no acaba d'estar clar. Tenim varietat. Una resposta de cada. Ara serà això més interessant. Us diem que la resposta correcta l'ha endivinat la Marionaka i efectivament és la B. La Núria corregeix ara i diu que era el que volia dir la B també. Exacte, doncs sí, Núria, efectivament és la B. Aquesta vitamina en realitat no és d'origen animal, sinó que la fabriquen alguns grups de bacteris a la natura. Llavors cada animal té la seva manera d'obtenir aquesta vitamina i en el cas dels humans doncs, només la podem aconseguir a través de fonts animals a causa de la flora intestinal. Ara aquí un apartat una mica biològic, però al contrari del que es pensa generalment, això inclou també els làctics i els ous. I, per tant, la gent que és vegetariana ja obté aquesta vitamina amb la seva dieta, tant dels làctics com els ous, però, clar, els vegans no. Llavors l'han d'incorporar a través de suplements, perquè sí que és veritat que hi ha alguns vegetals que incorporen aquesta vitamina, la B12, però no en una versió que el nostre metabolisme pugui processar. Per tant, habitualment se soluciona mitjançant aquests suplements o aliments vegans enriquits artificialment amb aquesta vitamina B12. Llavors, si no tenim vitamina B12, què passa? Això també és molt interessant. La principal conseqüència de la falta de la vitamina B12 és l'anèmia perniciosa, que fa que el cos, bàsicament, no tingui prou glòbuls vermells per portar oxigen a tots els altres teixits del cos. Llavors, si voleu llegir sobre el tema més en detall, ara us passarem pel xat un enllaç que el podeu consultar, és una notícia del diario.es que explica moltes més coses sobre aquesta falta de vitamina B12. Si us interessa, teniu l'enllaç aquí al xat. Crec que us l'acabo de passar, hauria d'arribar ja. Bueno, i anem a la quarta pregunta ja, accelerem una mica el ritme, i ara anem a parlar d'un aspecte positiu de la dieta vegana, que us preguntem simplement quina d'aquestes afirmacions és veritat. Si la A, que té un menor risc de provocar càncer en comparació a una dieta omnívora, que vol dir que porta carn i vegetals. B, si millora la densitat òssia i evita l'osteoporosi en edat avançada.
La C, si redueix el risc de patir càries i altres problemes vocals, i la D, si suavitza els dolors associats al cicle menstrual en el cas de les dones. Aquesta, a veure què tal, que són respostes més variades, i a veure què ens dieu. Aquí comencem a pujar una mica el que vindria a ser coses que no tenim tan clares, que també que era una mica el point d'aquest programa, a veure si tenim alguna resposta. Què hi dieu? Crec que s'ho estan pensant. És més complicada aquesta. Vale, la Mariona diu la A. La A a veure si té un menor risc de provocar càncer que una dieta omnívora. La A també la Paquita. La Paquita també diu la A. La veritat és que la Núria també diu la A. Tenim un xat bastant informat, hem de dir. Vale, sembla que s'han decantat per la A, doncs Déu-n'hi-do. Sí, doncs efectivament, la resposta correcta és la A. El per què? Doncs perquè la carn vermella ha estat classificat com a probablement cancerígena per l'Organització Mundial de la Salut i la carn processada, com pot ser un perrito caliente que ara no em sortirà en català, també s'ha classificat directament com a cancerígena. És a dir, que el risc de càncer, concretament el colorectal, augmenta un 18% per cada 50 grams de carn processada que consumim al dia, i en el cas de la carn vermella es parla d'un augment probable, no confirmat al 100%, però probable, del 17% per cada 100 grams. O sigui, 100 grams i en l'altre cas 50, així que hi ha aquesta diferència. I es creu que un 21% de tots els càncers colorectals tenen el seu origen en aquest consum de carn vermella o carn processada. Fa poc, de fet, es va publicar un estudi a la revista BMC Medicine que afirma que quanta menys carn es menja, menys possibilitat de patir càncer es té, en la mateixa línia. Es parla d'un risc de càncer un 14% menor en el cas de vegetarians i vegans, tot i que no es va poder establir una causa-efecte total entre menjar carn i tenir més probabilitats de patir càncer. Això us ho dic també com a comentari, jo que he fet l'assignatura de periodisme científic i tot això, que per demostrar una cosa en ciència, una causa-efecte sense cap mena de dubte, això sol ser una cosa molt difícil, però l'estudi sí que concorda amb altres investigacions que s'han fet sobre el tema. Us el passo ara pel xat també. Molt interessant això també, i nosaltres, mentrestant, ho teniu aquí l'enllaç al xat i ho parlarem més també amb l'Anna Sardón, ja ho veureu. De moment, cinquena i penúltima pregunta. Una altra qüestió que es comenta a l'hora de passar d'una dieta vegetariana a una vegana o d'una dieta omnívora a una vegana o vegetariana és el preu d'aquesta dieta. Llavors, el mite afirma que una dieta vegana és més cara. Llavors, volem saber si això és mite o és realment veritat. Llavors, us donem tres opcions. La dieta vegana és més barata que l'omnívora, tenen el mateix preu, aquesta és la B, tenen el mateix preu a l'hora de fer la compra, o la C, la dieta vegana, efectivament, és més cara. Què hi dieu aquí? Mite o veritat? Quina és més cara? A, la vegana és més barata, B, mateix preu, o C, la dieta vegana és més cara. Diu la Núria, depèn del que compris. Això és veritat. Això és veritat perquè hi ha també molts productes d'aquests artificials que imiten o volen replicar la carn o qualsevol producte carnívor que sí que poden tenir un preu més elevat. I això també és veritat que a l'hora de fer els estudis estem bastant en compte, perquè clar, no és el mateix menjar una hamburguesa vegana que comprar un pebrot. Però en tot cas... L'estudi que passarem sobre això, ara quan donem la resposta, fa referència a la compra habitual d'anar al súper i fer la teva compra setmanal. No inclou, per exemple, el tema d'anar a un restaurant vegà i tal, sinó que parla del menjar que compres per fer-te tu el teu menjar a casa. Exacte, diu la Núria, no és el mateix comprar menjar processat que basar-te en producte fresc o en conserva. És correcte i per això mateix la resposta correcta és la A, que diu que la dieta vegana és més barata que l'omnívora. Però anem a veure per què. Doncs un estudi, aquest estudi que comentava l'Àlex de la Universitat d'Oxford, el que diu és que les dietes veganes costen un terç menys que les dietes omnívores. Que hem d'entendre aquí els productes, és més barat comprar verdura que no pas comprar segons quins tipus de carn. Sí que és veritat que a més aquí també s'ha d'afegir el fet que no estem acostumats a menjar dietes veganes i que, per tant, potser ens costa una mica més trobar la inspiració per quins plats cuinar, no sabem com tractar certs productes i, per tant, això també pot anar encarint una mica la dieta. Però de base, la dieta vegana en si és segons aquest estudi, diu que és un terç menys cara que la dieta omnívora. Passem també pel xat aquest estudi que deia l'Àlex, que és bastant interessant. Però molt interessant també això que apuntava la Núria, de dir, exacte,
parlem-ne també, òbviament, depèn del que compris, no? Vull dir, els aliments aquests processats vegans no tenen per què ser més barats ni molt menys. Doncs bé, ja us he passat l'estudi, crec que està bé anar-vos passant enllaços perquè pugueu ampliar la informació segons com vulgueu vosaltres. I anirem ara amb l'última pregunta, que és una pregunta més de curiositat, més històrica, sobre els orígens del veganisme, concretament de la paraula. Va sortir a partir per part d'una associació relacionada amb l'alimentació i ara us preguntaré quina d'elles és. I teniu aquestes 4 opcions. A veure si coneixeu aquesta peça de trivia. La primera és l'Associació Britànica de Dietètica i seria el 1932. Com a opció B, l'Associació Alemanya de Nutrició el 1950. La C, l'American Vegan Society el 1965. I la D, la UK Vegetarian Society, Regne Unit, el 1944. Aquesta ja és més punyetera, potser. Aquesta és d'aquelles que et surten al Trivial i si la fas bé tens que dir tot, la veritat. Mira, la Núria s'arrisca i diu ni flowers, però la D. Sí, ens esperàvem que potser responguessin més a l'atzar, però la C, la Mariona... No sé, ens esperem potser alguna cosa més. Aquesta és difícil, La C, el CMG també, vull dir que... La C. Si l'esteu fent a xorra, respecte total. Vale, doncs és la D. La paraula va originar a la UK Vegetarian Society el 1944, efectivament. Això és un segle després de la fundació de la societat aquesta. I des de fa temps aquesta societat ja tenia un sector vegà, però no tenia un nom concret. Llavors, l'agost del 1944, alguns membres de la UK Vegetarian Society van demanar que en el seu newsletter es fes una secció que anés dedicada al vegetarianisme sense ous ni llet, és a dir, el veganisme, però que aleshores se li deia així. Es va rebutjar la petició i aleshores un tal Donald Watson de l'associació va crear el seu propi newsletter trimestral anomenat The Vegan News i la paraula la van inventar ell i la seva futura esposa, la Dorothy Morgan, agafant el principi i el final de la paraula vegetarià. M'agradava molt que pel xat apuntaven la C perquè diuen que el 1965 és una època més hippie, molt ben tirat, no és el cas, però sí que és veritat que existeix també aquesta relació i diu la Núria, que interessant, és guai pensar que llavors ja hi havia gent preocupada per aquests temes. Doncs sí, perquè sorprenentment el 1944 potser haguéssim dit una mica més tard, però sí, el 44, i doncs com us comentàvem, són moltíssimes les curiositats com aquestes que no tots coneixem. La veritat és que aquesta jo no l'hauria sabut de respondre i més enllà d'aquestes curiositats, doncs les opinions sobre el veganisme en si també són molt diverses, no? Hi ha gent que ho defensa fermament, altres que no ho provarien mai, altres que potser no ho són, però sí que comparteixen certs aspectes, altres no. Llavors, una mica el que hem volgut fer en aquest programa, i com fem també cada setmana, és sortir al carrer a preguntar què n'opina la nostra generació sobre veganisme, vegetarianisme. Volem saber la gent vegana per què ho és, la gent que no ho és els hem volgut preguntar si ho serien, els hem preguntat sobre la seva experiència personal i en general l'opinió que tenen de la indústria càrnica, entre altres coses. Llavors, us hem preparat aquest reportatge de carrer, que ara tot seguit el podreu veure i després comentarem una mica a veure què pensa la nostra generació sobre el veganisme. En principi... un moment. Vale, ara em sentiu a mi. En principi ja el tenia aquí carregat, així que anem. Hi ha gent que s'ha fet vegana veient vídeos com aquest de maltractament animal i altra gent que ho és per sostenibilitat o simplement perquè no els agrada la carn, el peix o els productes d'origen animal. I hi ha altra gent que no ho seria mai. Nosaltres avui hem sortit al carrer a preguntar-li als vegans i vegetarians per què ho són i a la resta si se'n farien. Avui sortim al carrer a parlar fil per randa sobre veganisme. La veritat és que no. És que la carn m'agrada bastant i no podria resistir sense el meu fuet. Pues jo als 20 anys vaig decidir que volia ser vegetariana, o sigui, fa uns 4 anys aproximadament, una mica més, i va ser realment perquè tinc amigues una mica passades que m'estaven conscienciant feia molt de temps i també el realment veure i tenir més accés a més informació, doncs em vaig donar compte que volia seguir aquest estil de vida. Per què no series vegana ni vegetariana? A part de perquè m'agrada molt la carn, no, ja està. És que això... I jo des dels 17 vaig començar a ser vegetariana perquè vaig veure un documental del
un activista vegà que es diu Gary Yoshfi, que és d'Israel, i hi ha un vídeo a YouTube penjat que es diu El mejor discurso que jamás habrás escuchado, i és una presentació que fa a una universitat dels Estats Units on explica tots els motius per ser vegà, i la vaig veure a la presentació i d'un dia per l'altre li vaig dir, mare, no em tornis a posar un plat de carn perquè és una presentació molt forta, i des d'aquell dia no he tornat a menjar carn. Jo sempre m'he anat adaptant segons la situació. Llavors, si algun cop he anat amb gent vegana o que restaurants on hi havia entrepans o coses tirant més cap a vegetarians o vegans, m'he adaptat i he menjat el que m'ha vingut de gust. I després he estat 3 anys vegana i ara una mica per també la meva salut mental i tal estic sent vegetariana perquè no acceptava. Sou vegans o vegetarians? No. Ho seríeu? No, en principi no. Jo m'ho podria plantejar. Jo m'he plantejat passar vegetarià, però vegà segurament no. I t'imagines ser vegana? O sigui que ni tan sols mengessis llet o ous? No, soc team formatge, no podria deixar de menjar formatge, ni derivats, vaja, però... Jo crec que el veganisme són etapes, crec que el veganisme està 100% sempre sent vegana, és molt dur i al final per mi l'important és que tinguis clar el que vols ser i ja està. I jo sé que d'aquí un temps ho tornaré a ser, però quan estigui bé vull fer-ho bé, no vull fer-ho malament perquè si no sempre ho acabes deixant. Jo m'ho podria plantejar perquè no matar animals estaria bé, però i sempre i quan el substitut presenti les mateixes avantatges que em presenta el producte en si, en la carn. Però la veritat és que no em va suposar cap esforç, o sigui, per contra del que molta gent pensaria, jo crec que tens com un sentiment tan fort de rebuig, o sigui, no cap a la carn en si, sinó com cap a el que allò suposa, que no t'implica un esforç. El que és més dur és realment quan tens un dinar familiar o vas amb els amics fora i és com que et pots sentir una mica fora de lloc o que diguéssim que no pots menjar res del que hi ha allà i és potser el moment més difícil, saps? Quan passes gana, perquè realment no tenen opcions en aquell lloc. He considerat i estic en procés de reduir el consum de carn, però és que és això, que alhora també és molt difícil perquè fa mal, costa deixar-ho. Molts cops sí que he pensat reduir el consum de carn, perquè després veus aquests vídeos de criaderos que com els sobrealimenten, els maltracten i tal, i carai, et planteges, no? Almenys menjar menys carn. Però deixar-ho, doncs crec que no. Jo sé que un dels tipus de iogurts que menjo és d'una granja que està la granja on fan la llet és a 10 quilòmetres d'aquí sense anar gaire lluny, que és la que va començar el besavi del qui la porta ara i que tot el rato tenen les vaques passejant per allà als camps i que això fent que la prevenció d'incendis, com que els ramats es mengen les males herbes, són diners que després l'administració s'estalvia en apagar incendis. Sí, la carn la tinc com a base bastant sòlida a la meva dieta, així que si no hi hagués alguna cosa molt important no ho plantejo. Sí que la gent t'acostuma a dir i et prens alguna cosa, no sé què. Jo al principi no em prenia res perquè tampoc m'ho he portat a un dietista com ho hauria d'haver fet bé. Ara sí que em prenc suplements i tal, però sí que la gent és molt... hi ha molta desinformació, sobretot del veganisme, o sigui, la gent no sap diferenciar. No, ha sigut dur més el portar-ho durant un temps, que sí que has de fer molts esforços amb el veganisme. Amb el vegetarianisme realment jo crec que és bastant fàcil, però el veganisme tu has de tenir molta força mental. Principalment, sobretot, a part del preu i seria tota una nova dieta, principalment també per a múltiples al·lèrgies, més complicat trobar substituts per canviar la dieta més cap a vegetariana o vegana en aquest cas. Per mi el motiu principal és pels animals i perquè penso que
tal com està fet el sistema, és un sistema del patiment, del dolor i injust realment, i és per als animals. Però òbviament hi ha altres motius que són la meva salut, perquè realment els aliments que estem menjant avui dia que provenen dels animals són molt nocius i està bastant demostrat. El que passa que, evidentment, com tot, doncs no els interessa que la gent ho sàpiga, no? I al final és desinformació, i també bastant per el tema de la contaminació, perquè és la indústria que més contamina en el món. Hi ha un cas que és conegut, que a més hi ha molts exemples, que és, per exemple, l'alvocat, que majoritàriament ve d'Amèrica del Sud amb contenidors, amb vaixells, que això ja contamina el seu, però després, a l'hora de cultivar-se, es cultiva en zones on hi ha molta aigua, que això, perquè l'alvocat és una fruita que necessita molta aigua, provocant que tota aquella zona quedi deserta. El motiu principal és l'ètica cap als animals. Jo crec que a Europa almenys tenim el privilegi de poder evitar el patiment dels animals. Si visqués a un altre continent, doncs diria que per supervivència no puc, però aquí tenim les oportunitats, al supermercat és fàcil. Llavors, per què no puc no fer-ho si tinc l'opció de fer-ho? És que em sembla encara més egoista el fet de poder-ho fer, i realment si ho sents, no fer-ho és que em sembla... el motiu no l'acabo d'entendre. Llavors jo crec que realment si tenim el privilegi de fer-ho i d'evitar el patiment animal, sempre és millor si tens les oportunitats. Doncs, Déu-n'hi-do, hi ha hagut molta interacció pel xat, no? M'estaves dient, Marina, anem a mirar un moment, a veure. Sí, anem a fer un recopilatori del xat. És que han xerrat bastant, no? Sí, com dèiem, el veganisme és un tema així bastant candent, no? Tothom té alguna cosa a dir. Llavors em semblava molt interessant, primer, el que comentava la Núria, que diu que la mare d'un amic és vegetariana de tercera generació, vegetarians a principis de segle XX en un poble de la Franja. O sigui, que és una mica el que comentàvem abans, de l'any 1944. I llavors aquí ja el xat comentava una mica tot el tema de... M'ha fet molta gràcia perquè aquí amb el reportatge deia és que no podria viure sense fuet. La Paula també deia és que soc molt informatge, no? Llavors per aquí també diuen en CMGD, diu el kebab i el fuet són les úniques raons per les quals no puc ser vegetarià. Diu, perquè el peix fa fàstic. Llavors, també comentava la Núria, quan és una qüestió de valors i de prioritats no és un esforç. Llavors també comentàvem per aquí el que tenen els boomers en menjar carn és quasi un fetitxe, és al·lucinant, és veritat. Sí, quan et fiques en cercles de boomers de dretes, sobretot, perquè abans hem comentat el tema de la ideologia i a la dreta és on es defensa més la carn, sí que es fa una mica estrany fins i tot a vegades, perquè jo et dic, a veure, a mi la carn no és que em fascini, el que m'agrada més és el pollastre, però aquesta defensa ferma que em fa alguna gent és curiosa, no? Sí que sí. I la Núria també diu que és molt interessant, que diu és molt difícil fer-ho tot bé. Això també ho comentava en Cisco, que apareixia el reportatge, que deia una mica com que des de certs sectors del veganisme també no es fa d'una manera com molt constructiva o no es veu molt constructiu, sinó que es veu, també ho hem vist en certs vídeos que ja circulen per Twitter, que es veu com una cosa una mica aliena, com si no ets vegà és que ets una mica el dimoni. També hi havia molta gent que ens comentava una mica que ho senten així, que per tant tenien una mica de rebuig envers certs sectors del moviment. Per tant, la veritat és que és un tema molt candent. Sí. Hi ha molta polèmica, cadascú té la seva opinió. La Núria també diu que costa canviar a vegades, és veritat, tampoc no és fàcil ser vegà, l'Abril ho deia, ella era vegana i diu que si ho fa ho vol fer estant bé i fer-ho a consciència i que per tant ara ha fet un break, s'ha tornat a fer vegetariana durant un temps perquè diu que ser vegana és dur, la veritat és que és dur, no? Sí, i això, fas aquell balanç de la dieta, la teva salut mental i tot plegat, a vegades doncs la fase de la vida pot ser més o menys fàcil. Bueno, és tot curiós, això també de les hostilitats d'una banda cap a una altra. Jo al final crec que amb aquest tema el que més ajuda definitivament és fer una informació intentant ser imparcial, sense acusacions d'una manera o d'una altra, i crec que això al final és el que acaba funcionant millor, i bueno, és el que estem intentant fer. I bueno, ja ho heu vist, les experiències que hem tingut, de gent vegetariana, gent que no podia, no? I bé, ara passarem, com sempre, a la secció de l'expert del tema, que en aquest cas ha estat gravada per desgràcia, però per mi mereix molt la pena. És molt directe, va molt al gra, així que per la meva capacitat limitada d'atenció està superbé. Exacte, avui tenim a fil parlant de l'Anna Sardón, que ella és dietista nutricionista, com us deia l'Àlex. Amb ella hem pogut resoldre alguns dels principals dubtes que tenim, no tant quan al moviment en si, sinó més a les característiques de la dieta vegana, coses que hem de tenir en compte si volem
reduir el consum de carn, el consum de peix. Llavors hem gravat l'entrevista aquesta setmana. No la tenim a ella per respondre les coses al moment, però sí que qualsevol dubte que tingueu, doncs com ara ens els aneu fent pel xat i tant l'Àlex com jo us els anirem responent. Llavors avui amb nosaltres l'Anna Sardón. Vale, doncs tirem entrevista. Molt bé, doncs Anna Sardón, dietista, nutricionista, primer de tot, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos també avui a Fil per Randa i benvinguda. Moltes gràcies. Això, com comentàvem, tu ets nutricionista, per tant coneixes més les característiques de la dieta vegana de primera mà, també avantatges, desavantatges, coses que hem de tenir en compte a l'hora de fer aquest canvi de dieta, i d'això una mica volem parlar. I de fet el primer que et volíem preguntar és si és cert que la dieta mediterrània, és a dir, la que tenim normalment, incorpora massa carn a cada àpat. És a dir, des del punt de vista nutricionista, mengem massa carn? Sí, però no crec que sigui per la dieta mediterrània. És a dir, la dieta mediterrània clàssica, com s'entén, no seria precisament una dieta en la qual hi hagi un consum abusiu de la carn, però és veritat que l'alimentació que duem nosaltres a terme actualment dista una mica del que seria aquesta dieta més clàssica. Aleshores, el que sí veiem és que a la pràctica la nostra població acaba consumint al llarg de l'any acaba sent una miqueta massa de carn, és a dir, queden desplaçat altres fonts de proteïnes i seria com la principal. De fet, ara fa poc va sortir un estudi que feia una mica el recompte anual i es calcula que cada persona al llarg de l'any menja 49 quilos de carn i que la relació entre la proteïna animal de la proteïna vegetal és 98% carn, 2% vegetal. O sigui que sí, és una mica alarmant. I per tenir una dieta saludable, quin percentatge hauria d'estar això equilibrat? En el cas que mengem carn, entenem? No hi ha un consens com a tal, però evidentment hauria de quedar, si més no, el més a prop possible del 50-50, és a dir, i de fet el recomanable per salut és que augmentés, és a dir, que hi hagués més presència de proteïna vegetal que d'animal. En el cas de la gent que passa directament a menjar només proteïna vegetal, és a dir, que iniciar una dieta vegana, és important que consultin un especialista i posteriorment es faci una mica de seguiment. No sé si és una dieta que s'ha de vigilar. Jo ho recomanaria per tenir uns conceptes bàsics, no? Igual que qualsevol persona que estigui interessada en tenir una alimentació saludable, assegurar que el concepte que tenim d'alimentació saludable realment s'ajusta a les nostres necessitats. En el cas del vegetarianisme o el veganisme, poder s'accentua una miqueta més aquesta necessitat, primer per al possible desconeixement, perquè no ho tenim tant en el nostre dia a dia, com per altra banda hi ha alguns detalls que és més important de tenir en compte, com per exemple la ingesta de vitamina B12 o l'absorció del ferro. Aleshores, aquí sí que interessaria agafar els coneixements bàsics per assegurar que s'està fent bé i que no hi ha cap complicació a llarg termini. Clar, imagino que també no només les persones vegetarianes i veganes han d'estar també alerta al que mengen. No sé si llavors una mica arran d'això que comentàvem de la proteïna vegetal, proteïna animal, a una dieta vegetariana o vegana és més saludable? A mi m'agrada dir que es pot menjar carn i menjar molt saludable i menjar molt poc saludable i també es pot menjar sense carn i fer-ho molt saludable o molt poc. És a dir, al final és tot un conjunt. No necessàriament a l'introduir carn a la nostra dieta ens converteix aquesta dieta en menys saludable, però sí que és veritat que el pas cap al vegetarianisme propicia més la ingesta d'aliments vegetals i llavors això ja inclou també més fruita, més verdura, que a vegades l'etiqueta vegetarià s'associa més a salut per aquest aspecte, no per tampoc la font de proteïna com a tal. Però pot ser una manera més fàcil. Entenent també que dins d'una dieta vegetariana o vegana tampoc no tothom la porta saludable i equilibrada, no? Per exemple, en el cas d'una dieta vegana sí que entraria el concepte de patates fregides, que potser no és el súmmum de menjar saludable, però que també dins d'aquesta dieta s'ha d'aprendre a equilibrar allò que mengem. La qualitat nutricional dels aliments, bàsicament, perquè al final
Tu pots tenir una dieta sense carn, vegetariana o vegana, i que la majoria dels productes que menges siguin més de tipus processat, amb olis refinats, sucres, que al final no faria que la teva alimentació fos saludable. Llavors, és mirar una mica amb més perspectiva i agafar aquesta imatge més global de quina està sent realment l'alimentació. Igualment, no sé si podríem parlar d'alguns avantatges, desavantatges més o menys demostrats. No sé, a vegades es parla de que la dieta vegana ajuda a baixar el colesterol, o bueno, el tema de la B12 que seria un inconvenient. No sé si una mica sí que podríem parlar d'avantatges i desavantatges. Sí, jo així a grans trets penso que part dels avantatges és aquesta predisposició a que entrin aliments d'origen vegetal i que llavors afavoreix això que deies tu molt ben dir, no? que els valors de colesterol tendeixin a ser els correctes, perquè al final el colesterol, a no ser que hi hagi una causa genètica, la ingesta ens ve de productes d'origen animal. També hi ha una ingesta major de fibra, perquè al final els productes que estem consumint en tenen de forma natural, i gran part dels beneficis que s'ha vist en estudis és que al final les persones que s'interessen per aquest tipus de dieta, en el seu global també estan més interessades pel seu estat de salut. Llavors, tot comporta una sèrie de petits detalls que poder es preocupa més per la seva activitat física, pel seu descans, que això acaba sent, jo penso que un avantatge molt interessant. Com a inconvenient, s'ha de prestar atenció a més vitamines i minerals. Per exemple, la vitamina B12 és imprescindible suplementar-la, llavors això ja requereix el compromís de tu estar pendent de suplementar-te de forma externa, i l'absorció del ferro, que al no haver-hi el ferro d'origen animal, el ferro hemo, la seva absorció es veu una miqueta més compromesa. Llavors s'han de tenir en compte algunes cosetes, com per exemple acompanyar aquests aliments rics en ferro vegetal amb una font de vitamina C, per exemple. Clar, escoltant això, potser ens preguntem també si tothom pot portar una dieta vegana, o si gent, per exemple, infants en edat de creixement o gent que tingui certes mancances o esportistes d'elit, poden portar una dieta vegana o no és apta per tothom? Per poder, en principi, s'hauria de poder, si hi ha aquesta suplementació correctament i s'ajusta la pauta de forma que compleix amb els requeriments i les necessitats nutricionals d'aquesta persona, s'hauria de poder. Però sí que pot ser més difícil d'assolir segons quins objectius. Per exemple, parlaves d'esportistes, segons com pot ser una miqueta més complicat o es pot haver de tenir en compte algunes cosetes. Un tipus de persona que poder es pot veure més compromès és persones que pateixin malalties intestinals, en les quals hi hagi una simptomatologia més de tipus gasos, inflamació abdominal, que aleshores, clar, com deia, és una dieta més rica en fibra de forma natural, llavors hi ha aliments que poden agreujar una miqueta aquesta simptomatologia, però no és que no es pogués fer, sinó que se li quedaria una mica limitada en quant a varietat. Llavors és valorar cada cas com ho porta la persona, sobretot, això també que ho viu ella. I persones en edat de creixement, adolescents, fins i tot infants i a més entrant en l'adolescència? És delicat. Jo crec que si es planteja de fer, s'hauria de fer supervisat. En aquest cas sí, per això mateix, perquè no hi hagi una falta de minerals, no hi hagi una falta de vitamines i a nivell energètic estigui ben plantejada. Llavors, sempre la sort és que tenim és que hi ha el recurs de suplementació externa, però s'ha de tenir en compte de fer-ho. Com recomanaries fer la transició d'una dieta omnívora a una dieta vegana? O sigui, que sigui, vull dir, no sé si, per exemple, és millor fer abans un pas intermedi de dir em faig vegetarià i després ja em faré vegà. Sí, jo diria provant-ho i sense pressió, sense penjar-se l'etiqueta, no? A vegades hi ha persones que en aquest sentit se senten obligades a fer-ho d'alguna manera, de si ja ho he començat, això sí o sí ho he de fer, llavors pensar, ho provo, tenir clar per què ho faig, buscar una motivació el més intrínseca possible, llavors
una bona manera jo penso que pot ser és anar substituint, no, les fonts animals per fonts vegetals, no d'una forma d'un dia per l'altre, sinó d'una forma potser més paulatina, veure quins aliments d'origen animal t'és més fàcil treure perquè ja no en consumeixes tan sovint, anar provant sobretot, però jo ho faria més com una fusió que la balança es vagi decantant cap al producte vegetal fins finalment, si es decideix, eliminar per complet el d'origen animal. És com acostuma a sorgir de forma natural realment amb les persones que veiem a consulta. Acostuma a ser aquesta transició més natural. Potser sí que hi ha molta gent, no?, que potser per tema més de consciència, d'ètica, vol fer aquest pas, però li costa perquè diu hi ha certs aliments dels quals no sé prescindir o no sabré cuinar, serà molt complicat, serà més car. Llavors sí que volíem aprofitar també que estàs aquí, no?, per compartir alguna recepta, alguna idea per tota aquella gent que estigui començant, o no té per què, gent que també decideixi menjar carn, però que puntualment també pot fer un àpat vegà. Doncs sí que et volíem demanar algun consell i alguna recepta també per començar a introduir-nos en aquest món, allò que sigui senzillet perquè la gent de bones a primeres no s'espanti, no? Clar, una bona manera seria començar amb la llegum, donar-li forma, en forma d'hamburguesa vegetal, amb la quinoa també, en forma de plat complet, més que res perquè és una font proteica amb la qual ja podem estar més familiaritzats, i després animar-se i provar alguna recepta que porti tofu, que porti seitan, que són productes que d'entrada pot ser una mica difícil trobar-li el punt de com cuinar-ho, però seria, per exemple, una recepta que a mi m'agrada força, pasta saltejada amb xampinyons, ceba, daus de tofu i una miqueta de salsa de soja o unes espècies com l'orenga. Pot quedar bo i penso que no és un plat que sigui molt diferent al que podríem menjar habitualment. I està també, no, com molt de moda les postres veganes, que és una cosa que de bones a primeres pot semblar molt incompatible, un pastís sense llet, sense ous, però també les veiem bastant, no? Sobretot a xarxes socials, veiem moltes receptes que es poden fer perfectament. Exacte, sí. Púdings, per exemple, amb llet vegetal i llavors de chia i fruita, batuts que després podem convertir més en granitzat, per exemple, llet vegetal amb fruita congelada, triturat en el moment, aquí tenim un granitzat que és ideal. I després a nivell de reposteria també cada dia hi ha més varietat i més opcions. Perfecte, doncs ens les apuntem també les receptes i les anirem provant. Anna Sardón, dietista nutricionista, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui, per haver vingut a Fil per Randa i per donar-nos també tots aquests consells per la gent que s'ho estigui pensant o s'animi algun dia a menjar vegà. Perfecte, ha sigut un plaer. Moltes gràcies, que vagi bé. Adéu. Doncs bé, aquesta era l'entrevista. Jo he desviat que ho digui jo perquè vaig ser qui va fer les preguntes, però almenys a mi em va agradar molt parlar amb ella. Sí, va ser molt interessant. Per mi sí. Ens pregunta... preguntaves tu si hem provat els pastissos vegans. Pastissos vegans? Buah. Sí, que sense pastissos vegans amb llet, per exemple, vegetal, sense ou. Fan servir dàtils i sabeu que fan servir també per la coberta, a banda de cacau pur, també es fa servir el bocat per fer les cobertes de xocolata, que és una cosa que em crida molt l'atenció, i garrofes. El bocat i garrofes es fan servir pels pastissos vegans. Llavors, si mai els heu provat, doncs aquí us deixem la recomanació. I també l'Anna comentava que en general tots ens hauríem d'informar millor. Diu, es posa molta responsabilitat en la nutrició dels vegans i vegetarians, quan molts omnívors no miren res i mengen bastant malament. Cert. Cert. I nosaltres comentàvem pel xat, l'Àlex diu, sí, de fet l'obesitat va en augment en gent omnívora, una de cada 3 persones als Estats Units té sobrepès, per tant, completament cert. I deia també la Núria, quan et fas vegetariana, tothom et pregunta d'on treus la proteïna i ella diu, i tu, d'on treus el magnesi i el zinc? Per tant, aquí les aportacions també de l'Anna. Totalment seri, nosaltres doncs això és el que hem pogut, no? També esbrinar parlant amb l'Anna. Ens quedem sobretot amb un parell de coses. Primer de tot, la seva recomanació de fer una substitució progressiva dels aliments a la dieta per passar de la dieta omnívora a una dieta vegana o vegetariana, és a dir, fer l'impàs. Segon, ens quedem també, crec que és molt important,
que una dieta vegana, en relació amb el que deia la Núria, s'ha de cuidar igual que una d'omnívora, perquè l'important és que sigui sana i equilibrada, mengem com mengem i portem la dieta que mengem, que portem, i també diu que la majoria de nosaltres podem abandonar la carn, fins i tot deia que adolescents, si ho fan amb una certa supervisió i estigui ben plantejat, per tant que no passa res, no?, per reduir el consum de carn. I de fet això últim està respaldat també per organitzacions professionals de nutrició, entre elles l'Associació Americana de Dietètica, Dietistes de Canadà, el Ministeri de Salut de Nova Zelanda i també l'Associació Britànica de Dietètica. Per tant, coincideixen bastant en això. Sí, és una cosa que, tot i que tenim el mite de que no pot ser, les associacions ens diuen que sí. I bé, per acabar el programa d'avui sí que ens volíem, com hem dit abans, posar-nos una mica més serioses, parlar de la indústria càrnica. Evidentment, els vegans no mengen productes animals perquè consideren que aquesta indústria és cruel, des del naixement de l'animal a la granja fins a la mort a l'escorxador, el procés sencer. Us aviso ja ara que mostrarem imatges de contingut sensible, posarem un parell de vídeos de què passa als escorxadors quan els animals arriben. Hi ha sang, evidentment. Si sou molt sensibles a tot això, jo avisaré quan posi el vídeo, podeu canviar de pestanya, ja tornareu. Per mi crec que és bo veure això, entendre com funciona la indústria càrnica, però soc contrari a mostrar-ho en contra de la voluntat de la gent. Ens ho han fet algun cop, recordo una vegada ens ho vam fer a la universitat, i crec que no va ser adequat, o sigui, ha de ser un consentiment previ. I no és la manera de sensibilitzar tampoc, llavors us avisem. Jo les he pogut veure i jo sóc aprensiva, però costa. Llavors, abans que res, sí que també el que volem és donar alguna dada objectiva i també la perspectiva que té el sector càrnic en tot això, no? Òbviament. Llavors, a més, com deia en Cisco també el reportatge, és una cosa que cal tenir present, que no és el mateix una gran empresa explotadora d'animals, una macrogranja, que el que podria ser un petit ramader o un agricultor que té pocs animals, que també és un dels arguments que més llegim i que és cert, que ell ho deia, diu, no és el mateix comprar o les gallines mateixes, els ous segons on, que d'un pagès d'aquí al costat, que segurament les condicions són molt diferents. Llavors, important això. Nosaltres ara anem a parlar de macrogranges, que malauradament són una majoria perquè mengem molta carn i per tant és el que més sustenta tot aquest sistema, però no parlem de petits agricultors ni ramaders. Llavors, aquestes macrogranges. Respecte a les dades, el més important a saber és que, segons estudis que respalda l'ONU, el consum de carn té relació amb almenys, atenció, el 14,5% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle de tot el món. Llavors, això, òbviament, se suma a grans superfícies que ocupa, recursos necessaris pels animals, menjar, aigua, electricitat de les instal·lacions, tot el que alimenta tot el bestiar. Llavors, són molts animals. Us portem una dada perquè ens fem una idea d'on van les xifres. L'any 2020 a Espanya es van sacrificar 910 milions d'animals. Són molts animals. Llavors, des del sector càrnic, el que es defensa és que es fa tot el possible per evitar la crueltat animal i que es compleix amb la normativa establerta, perquè tot això està regulat per llei, és a dir, aquí, majoritàriament, ara ho veurem, no hi ha coses il·legals. Llavors, és cert que a Espanya tenim un programa nacional de control oficial del bienestar animal en les explotaciones ganaderas i el transporte de animales. Es diu literalment així. I llavors el que fa és que s'obren expedients i s'investiguen els casos considerats de maltractament animal. És el cas, per exemple, no sé si ho vau veure, d'una granja de porcs que van mostrar un programa de salvados que van anar a judici. Llavors, quan el director de Ganaderia de Múrcia va veure les imatges, doncs va assegurar que en casos com aquests sempre se'n deriva el tancament de la granja, quan es detecta que hi ha alguna cosa il·legal. I bé, en principi el sector també passa per revisions periòdiques, visites de veterinaris per comprovar una sèrie de factors, sigui l'ambient, la temperatura, la quantitat d'animals per metre quadrat, que no estiguin massa concentrats, la qualitat del pinso, entre altres coses, no? Llavors, quan figures polítiques com ara Alberto Garzón critica la indústria càrnica, ell concretament parlava de macrogranges, les reaccions no han estat amables, s'ha defensat la labor d'aquest sector, i això, davant de les macrogranges, per exemple, es va defensar, entre altres coses, que sí que hi ha un benestar animal i que s'estaven fent esforços per reduir l'ús excessiu d'antibiòtics en animals, que això és una cosa important a regular perquè aquests antibiòtics no perdin l'efecte. Us passarem ara també un enllaç per donar aquesta visió del sector càrnic, una entrada d'un blog escrita per l'Associació Empresarial Càrnica Espanyola,
Aquesta entrada forma part d'un projecte que busca la transparència de la indústria càrnica i explica quin és el procés que s'ha de seguir sempre als escorxadors de manera legal. Es comenta que els animals, són revisats per un veterinari quan arriben, que només es sacrifiquen els animals sans i que per normativa no es pot causar als animals cap patiment que sigui evitable. Això són alguns dels punts principals i us passo un altre enllaç, a més, aquí el teniu. Són molt interessants, si els hi podeu fer una ullada, i en CMGD diu: jo soc de família de tradició de matança del porc i no és com el que hi ha a les grans empreses càrniques, una mica el que comentàvem, no? Arran del que comentava l'Àlex, sorgeixen dues qüestions, no?, que posa sobre la taula el veganisme. Llavors, la primera és que fins a quin punt la normativa espanyola i europea permet fer certes accions que, si bé són legals, el veganisme considera cruels i en general podríem considerar cruels, no? Per exemple, us en fem 2 apunts. Es permet castrar a les cries de porc sense anestèsia una setmana després que neixin. Això és legal. També és legal tallar una part del bec dels polls de gallina els 10 primers dies de vida per evitar que s'ataquin entre si o que s'arrenquin les pròpies plomes. Tot això és legal. I a partir d'aquí hi ha un segon dubte que planteja també el veganisme, que és que diu que quantes granges i escorxadors violen aquesta normativa. I això no ho podem saber perquè Espanya no obliga que aquests edificis tinguin un sistema de videovigilància, que és una cosa, per exemple, que a França sí que passa, no, Àlex? Efectivament. Per veure una mica això, la part legal dels escorxadors, us passarem ara un vídeo primer. Ja us he posat l'advertència de contingut sensible a la pantalla, qui no vulgui que no miri. Això, començarem amb un vídeo de l'activitat legal i que compleix la normativa en un escorxador d'Espanya per saber com s'ha de matar els animals segons la llei. Això són talls d'un reportatge del projecte Tras los muros. I després us posarem un altre vídeo que sí que mostra el que és les accions il·legals considerades maltractament animal per la llei. Us la poso aquí al costat, estarem aquí comentant-ho mentrestant i en principi, vale. Per tant, això és legal, el que veurem ara. Sí, i torno a dir que és del projecte Tras los muros, que n'he fet uns talls, que veieu com és, vale? Primer parla de les vaques, que es fa una descàrrega elèctrica que provoca un dany irreversible al cervell i l'animal, en principi, queda prou atontat com perquè tot el procediment posterior no el senti. Aquesta és la teoria, estic en aquesta pistola que esteu veient, i és una descàrrega al cervell que, en principi, les deixa fregides. Un cop s'ha fet la descàrrega, això és tot el procediment posterior, seguint la normativa. I amb els porcs també és una màquina semblant que fa una descàrrega elèctrica que provoca una epilèpsia, i llavors és un dany permanent també. Veureu ara que hi ha una màquina. De fet, hem vist aquest petit fragment al reportatge. Recordem que tot això és legal. Totalment legal. Es veu qui fa la descàrrega, manté una estona, llavors deixa anar i el porc ja, en principi, ja passa a netejar i a rosejar i a tot el que faci falta. És la típica imatge de l'animal penjat, oi? Segur que l'heu vist. També és legal matar, hi ha cries que es maten també per certs tipus de carn més tendra, com és aquest cas, animals de 1 mes, 2, una màquina semblant, provoca la mateixa descàrrega. O sigui que això a vegades no ens ho sembla, però animals d'un mes, de pocs mesos, també arriben a l'escorxador per obtenir certs tipus de carn que són més tendra i més cara. I, per exemple, és legal també fer foie, que és molt controvertit i hi ha molts països de la Unió Europea on s'està començant a prohibir, perquè el procés també és molt cruel, la manera d'inflar els ànecs perquè se'ls infli el fetge fins que exploti i a partir d'aquí poder fer el foie.
i està molt a l'ordre del dia també perquè està començant a ser il·legal i de fet és il·legal fer foie ara mateix a Alemanya, França també ara ho van veure que estava, no? Ho estaven debatent i és legal. Vale. Aquí al final del vídeo, ara que ja ha acabat, heu vist també on han posat el cap del conill, també era una màquina que feia la descàrrega, però entenc que com que és un animal més petit i tal, és només un moment pim-pam. I bueno, com us hem dit, ara acabem ja amb un altre vídeo, que sí, primer mostrarem imatges d'una granja de gallines i després d'un escorxador, que violen la normativa i a nivell legal estan exercint crueltat animal. Això són imatges d'una altra organització, Equalia, i són obtingudes a través de càmera oculta perquè no hi ha cap tipus de càmeres dins aquests escorxadors. Així que vaig pel vídeo i ara sí que veureu que potser és més xungo de veure que no pas l'altre. Aquí ho teniu. Això és una granja de gallines, llavors són una sèrie de plans d'imatges de gallines en unes condicions de salut pobres, amb ferides físiques i, bueno, Déu-n'hi-do. I després de l'escorxador és el més xungo que veurem avui. M'he abstès d'agafar les pitjors imatges que tenien, que tampoc crec que fes falta. Ens fem a la idea. Això és el que us deia, que és directament Això van entrar amb un dron. Tiran a los animales como si fuesen objetos. I ho van gravar de manera oculta. Un trabajador se suena la nariz sobre los corderos. Los tratan a palos. Se tiran sobre ellos, a patadas, haciendo interminable su sufrimiento hasta en sus últimos momentos de vida. Algunos llegan a la línea de matanza sin ser aturdidos, aunque el trabajador tiene el aturdidor en la mano. Aquest aturdidor és la descarga que hem vist abans de forma legal. La veterinaria, desde la puerta, no se da cuenta de lo que está ocurriendo detrás. Vacas como esta, escuálida, llegan en pésimas condiciones al matadero. En esta zona, la de aturdimiento, se insensibiliza a la vaca, pero el aturdimiento no surte efecto. Le disparan hasta 3 veces en la cabeza. Passa que l'aturdiment ha de ser efectiu son desangradas. perquè es pugui fer. Sin embargo, muchas de ellas siguen conscientes, aun con la garganta seccionada. I bé, fins aquí el vídeo. M'he abstès de mostrar el més desagradable que venia després, que era aquestes vaques que estan penjades, que no les han atordit correctament i que segueixen conscients. Era un treballador que no sé per què anava i li tallava les potes a una vaca encara conscient. Bastant xungo de plegat, ja veieu. Sí, en tot cas això, tampoc no ho hem volgut fer massa explícit. Sí que hi ha, òbviament, molts documentals que podeu veure. Per exemple, a l'Abril, en el reportatge, ens comentava una xerrada, no? Hi ha diferents documentals que podeu trobar a 10.000 plataformes sobre tot el tema del veganisme. En tot cas, això és un fragment que us hem portat avui, una mica per tractar aquesta problemàtica també des d'aquesta problemàtica o aquest veganisme, que és una cosa que cada vegada més està a l'ordre del dia, encara que avui hem vist que el 1944 ja hi havia gent vegana i ens ho explicava també la Núria. Llavors nosaltres us ho hem plantejat una mica així a grans trets, us deixem a vosaltres treure'ns les conclusions. Sí que és veritat que actualment menjar carn implica sí o sí, majoritàriament, el que heu vist al primer vídeo, perquè era un recull de coses completament legals.
sí que és veritat, i també ho volem mencionar, que s'està treballant en la carn de laboratori, que cada vegada també se'n parla més, no? Que és aquest tipus de carn elaborada a partir d'unes cèl·lules mare dels animals que es poden extreure sense matar-los i a més és de forma no invasiva i a partir d'aquí s'intentaria fer carn que no impliqués la matança dels animals. Però és veritat que aquesta carn de laboratori està en una fase molt primerenca i no es comercialitza encara, òbviament. Però bé, que potser també el futur passa per aquí, no? I per buscar també solucions més ecològiques també, perquè hem vist que és un problema que va molt més enllà del maltractament d'animals, també hi ha la part de sostenibilitat. Llavors, no sé amb quina impressió us haureu quedat, aquests vídeos sí que eren una mica impactants. Sí, en qualsevol cas hem intentat aproximar-nos, com sempre ho fem, a diferents temes que estan a l'ordre del dia, des de diferents vessants. Ho he fet amb un reportatge, ho hem fet també amb l'Anna Sardón, que és dietista, nutricionista i que ens ha donat tots aquests detalls de què hem de saber per portar una dieta vegana. I recordar-vos, no, Àlex, abans de marxar, que poden recuperar tots els vídeos tant a Twitch com a YouTube. Penjarem d'aquí un parell de dies. Exacte, que ens podeu seguir a les xarxes socials. Sobretot, que ens veiem dijous que ve, perquè ens veiem cada setmana. Avui hem estat parlant sobre veganisme, podreu recuperar tot el programa, però la setmana que ve arribem amb un nou tema que us vam avançar al primer programa que el faríem i volem parlar sobre drogues, cànnabis i la seva legalització. Per tant, un programa també bastant... que portarà també bastanta polèmica, jo crec. Una mica, sí, la veritat és que sí. Intentarem basar-lo, estàvem pensant en 2 entrevistes, per tenir tota la informació de mà dels experts. Aquest tema especialment és delicadillo i, el tema de drogues ens afecten els joves, especialment jo, mai res de res, però evidentment sabem que ja des de molt joves comença amb el tabac i aleshores a vegades hi ha gent que va més enllà amb marihuana i qualsevol altre tipus de droga. Així que, en parlarem. Sí, en parlarem i això serà dijous que ve. De moment recordar-vos que ens seguiu a les xarxes i que si veieu aquí baix un link que diu coffee.com/filparranda és perquè ens podeu fer petites aportacions, convidar-nos a un cafè. En Vila diu, el meu germà fuma molts porros, compta com a expert. Efectivament, compta com a expert. Tindrem també un reportatge de carrer on li preguntarem a gent que consumeix cànnabis una mica, que ens expliqui per què ho fa, des de quan. Llavors, això, recordar-vos al Coffee, que ens podeu fer petites aportacions, recordar-vos que ens seguiu a Instagram, Twitter, filparranda _, també a Twitch on deixarem el programa penjat, també a YouTube i sobretot que ens veiem dijous que ve, que moltíssimes gràcies per seguir-nos, que ja som 100, que hem començat el programa celebrant que érem 100 seguidors i a més ara ja en som 101. I Àlex, també aprofitem per dir que sabeu que tenim un Twitch de germanor, agermanat, que són les noies de Som Rambla, que fan també programes de Twitch per tractar en aquest cas l'actualitat de Figueres i encara que no sigueu de Figueres, la veritat és que fan programes molt interessants, també una vessant més cultural, més social, parlen amb gent d'entitats, amb artistes i que ara estan en directe, per tant els hi farem una raid. Recordar-vos que recupereu aquest programa a Twitch, sobretot si us l'heu perdut, i que ens veiem cada dijous a les 8. Som l'Àlex Baltà i la Marina Laminos i que estem molt contentes de ser ja 101 seguidors. Genial, doncs bé, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Tanco ara missió i faig un raid a Som Rambla perquè veieu què estan fent. Ens veiem allà. Doncs vinga, ens veiem. Anem a parar una mica. D'acord, doncs adéu.